Gerard ha estat un explorador. La seva trajectòria creativa reflecteix un camí sempre en procés de transformació, sempre en procés d'incorporació de nous llenguatges, de nous elements que el permetin crear el seu propi llenguatge. I think one of the fascinating things about Gerard is that his music encompasses the whole of the 20th century. You've got the whole trajectory of 20th century music there. Robert Gerard és un compositor que s'ha enregistrat molt bé, especialment a Anglaterra, amb orquestres de primer nivell. També hi ha bons enregistraments d'ell de música popular catalana o d'influència popular. Però la versió que hem fet nosaltres és una versió feta al segle XXI amb un bagatge particular. Hem comptat amb cantants que coneixen molt el repertori de la música antiga, cantants que han assimilat l'historicisme musical, que té punts de contacte molt interessants amb la música popular, no? Que és el que toca particularment aquest projecte.